a més d'aquestes accions que es faran aquí de l'escenari i formant part del programa que tots deveu tenir a mà, doncs també hi ha espais en què en l'esmorzar i en el dinar podreu gaudir de la cuina i els productes i la gastronomia tant de la Seu d'Urgell com dels Pirineus. En la part del Coffee Brick, que es farà ben bé aquí davant de Sant Domènec, hi ha productes que us irem explicant de proximitat i del territori, i al migdia, tant avui com demà, podreu gaudir dels menús que han fet alguns dels restaurants de l'Associació d'Hostaleria de l'Alt Urgell, que són menús temàtics i específics per aquests dies, per aquestes jornades del Gastropirineus. El senyor Josep Boatella, del campus de la Universitat del campus d'Alimentació de la Universitat de Barcelona, el director en aquest moment, doncs començarà en aquesta sessió. Moltes gràcies, benvingut. Bé, bon dia a tothom, autoritats, alcalde. Guardeu pel final si us ha interessat. No crec pas que l'hagin apagat. Guardeu pel final si us interessa. No. Nois. Aviam, el vídeo del Joan Roca, qui el tirava? Sí? Vosaltres. Bon dia, doncs. Ara sí que funciona. Deia que bon dia a tothom, senyor alcalde. Moltes gràcies per la vostra presència. A veure, dues paraules per començar. Una d'agraïment. Agraïment perquè se'ns convidés a participar en la inauguració d'aquestes jornades. Agraïment pel tracte i per la rebuda que ens heu dispensat i pel lloc tan magnífic en el que estem. Dir-vos que jo us vull parlar en representació una miqueta ho titulo Campus de l'Alimentació, els campus de l'alimentació, perquè ho vull generalitzar a diferents iniciatives que hi ha a Catalunya, no totes elles universitàries, però sí que tant de recerca o de transferència o de formació estem implicades molt directament en el vostre àmbit. Jo vinc d'un campus de Santa Coloma de Gramenet, s'està ara obrint, porta un parell o 3 d'anys que s'està iniciant, és un campus de la Universitat de Barcelona i com que avui seré molt breu, pràcticament amb unes paraules que ara us diré ja podria acabar la meva xerrada. Vinc en representació d'aquest campus, soc el director ara accidental, però en realitat el que us haig de dir és que vinc per manifestar-vos el nostre suport i la nostra més ferma voluntat de col·laboració, després ho tractarem una miqueta, amb tot allò que us pugui caldre. De fet, us vinc a anunciar una cosa que és molt important, penso jo, que la titulo així, la irrupció de la gastronomia en el món universitari. I dic i repeteixo que el món universitari amb el sentit més ampli d'aquesta expressió. Irrupció pot tenir una connotació estranya. Aquí la irrupció vol dir un procés imparable. Vull dir, doncs, que la gastronomia està arribant a la universitat. Fa uns pocs anys això semblava impensable. Jo sí que soc, a més de director accidental d'aquest campus, director d'un departament que és l'únic a Espanya que porta ara aquesta denominació, que es diu de Nutrició, Ciències de l'Alimentació i Gastronomia. És a dir, hi ha un departament a la Universitat Espanyola, catalana, que ja porta aquest nom. Jo penso que això és molt important. I vinc a explicar-vos aquí amb coses que dins d'aquest àmbit us podem ajudar. Diu aquí una definició de la gastronomia, aquesta de l'Institut d'Estudis Catalans, és una que penso jo, el Toni Massanès us explicarà molt més bé, perquè jo amb això soc molt ignorant, però m'agrada la paraula coneixement. M'agrada la paraula coneixement. Així és com la definició del Diccionari de la Llengua Espanyola és una altra història, que arte de no sé... No, aquí és coneixement. Doncs bé, és veritat. Aquest coneixement que es pressuposa que està a la universitat, doncs ara el que estem en marxa
és per posar-lo a la vostra disposició. Jo ja estic aviat a l'edat de jubilació i ja he viscut un parell de processos com aquest. Després veurem una altra cosa també molt interessant, però he vist un parell de processos com aquest. Què vull dir? Doncs vull dir que la pressió social, de fet la universitat està a disposició de la societat. Per tant, la pressió social, la pressió de determinats sectors, entorns professionals i algunes peces desencadenants comporten que a la universitat, que és una estructura una miqueta rígida, aquests factors fan que siguem capaços o tinguem que recomposar totes les peces i generar noves titulacions. Ho vaig viure això amb una titulació de nutrició, que fa 20 anys era impensable que hi hagués una titulació de nutrició al nostre país, ara és una cosa plenament normalitzada, va néixer just com estem aquí ara. I ara veig que està passant exactament el mateix amb la gastronomia. És que hi ha un coneixement nou? No, estem el que totes les ciències han evolucionat de tal manera que recomposant les peces de forma adequada podem donar resposta a determinats sectors. És això el que vinc a brindar-vos. No és nou, però, aquesta irrupció de la gastronomia a la universitat. Carem ja a començament del segle XIX, el rei dels xefs i el xef dels reis, a començaments del segle XIX, va estudiar arquitectura per poder fer uns bons pastissos. És interessant, això. De la part cultural no en parlaré massa, perquè també suposo que el Toni això ho domina molt, però sí que hi va haver, crec, una cosa, un fenomen interessant, i és que els avenços de la ciència i la tecnologia van comportar que algunes disciplines comencessin a entrar en el món de la cuina. Ara, suposo que tots en sou conscients, les fronteres desapareixen per tot. Abans un estudiava farmàcia i era per obrir una oficina de farmàcia. O estudiava dret i era per fer d'advocat, però no, això ara ha desaparegut. Ara hi ha farmacèutics que estan en fàbriques d'alimentació i advocats que estan en un departament o llicenciats en dret en un departament de màrqueting, no sé què. Per tant, és difícil fer la frontera entre el que seria tecnologia dels aliments i cuina. Té molts components de tecnologia dels aliments a la cuina, de manera que el senyor Curti, un físic hongarès, per aquestes dates que us indiquen aquí, aquesta sentència és prou il·lustrativa, va dir, vaig a dedicar-me a aquest món i vaig a posar-hi ciència. I ara això pot semblar molt estrany, però avui, quan parlem de la cuina a baixa temperatura i parlem de les escumes i parlem de les emulsions i parlem de tot això, això no és res més que coneixement que deriva de tot això. Això és el que nosaltres estem treballant també des del punt de vista, diguéssim, científic. Potser ho estàvem treballant amb altres disciplines, però què millor que dedicar aquests esforços a una disciplina que ens és molt propera. És això, Aquí us he posat una foto ben divertida i ben maca. No sé si era el laboratori del Curti, però fixeu-vos quina cuina experimental més interessant aquí. Un plum cake amb els seus termòmetres i tot. I aquesta senyora, una cuinera, sí, una pastissera, però ja posant-hi un coneixement científic, que era això el que volia dir. Molt bé. Aquí he posat una cosa també que ahir li comentaven a la Montserrat Domènech. Fa molts anys, als anys 80, vaig participar molt activament amb el Jordi Peix i el Jaume Ciurana per la millora d'un producte que ara ho trobem tan habitual, l'oli, amb una marca i un impacte que ha tingut tremendo. I als anys 80
anàvem amb el Jaume Ciurana i amb el Jordi Peix cap a les Terres de l'Ebre i els anàvem a explicar com podien millorar aquest producte. Vam començar a parlar de marques de qualitat, que si l'acidesa dels olis, que si els peròxids, tot això els estàvem als productors, i això és evident, suposo que tots estarem d'acord, que ha tingut un impacte en el nostre país enorme, enorme. No en som conscients, però a mi, com que ja veieu que les incursions històriques m'agraden, doncs penso que valia la pena dir-ho aquí. No tinguem por d'afrontar millora de productes, això, d'aplicar uns nous coneixements. Aquí us poso un altre exemple que és divertit, simpàtic. Això és un producte que es diu Xovet. Ara us explicaré al final, suposo que veieu que aquí estic reservant un espai en blanc. Aquest Xovet era una pólvora de les espines de sardina, cuites al forn i triturades per a ser utilitzades com a condiment. Sembla ser que el Josep Pla en feia algun esment i feia una cosa semblant, o sense la pólvora, amb espines fregides. Aquí, fixeu-vos aquesta imatge perquè us l'he portat. Hi hauria una conjunció de patrimoni, és veritat, el Salvador Dalí. Tindríem una conjunció de gastronomia, és veritat, l'espina de la sardina, però mireu la part de baix amb negre, el que posa. Un tipus d'informació addicional que avui en dia també la donem per bona, però és una cosa molt interessant, que si al·lergens, que si el valor nutritiu, que si no sé quantes coses. Molt bé, aquest producte és el resultat, hem de fer honor amb elles, a dues alumnes que van ser aquestes, d'un màster que nosaltres fem de desenvolupament i innovació dels aliments, que l'any 2012, crec que sí, o alguna cosa així, va guanyar un premi europeu a la innovació. Va guanyar l'Espanyol, però va guanyar un premi europeu a la innovació. Això és interessant. Això és interessant, o sigui que entre tots, que és el missatge que vinc a donar, que entre tots, i repeteixo les vegades que calgui, doncs siguem capaços de fer-ho conjuntament, doncs puguem aconseguir unes coses molt millors que aquestes. Un altre missatge, doncs, sigui de formació, sigui de recerca o sigui de transferència, qualsevol d'aquestes tres funcions que se li atorguen a la universitat, però altres institucions, doncs Alícia potser no té tan forta la part de formació, però té la de transferència per descomptat moltíssima, sigui el que sigui d'aquest espai, doncs abans, quan jo començava a estudiar, aquesta fletxa que teniu aquí només anava en una direcció. La universitat irradiava els seus coneixements, però ara això ha mort, aquesta visió. Aquesta visió no funciona de cap manera, ha de ser en el doble sentit. Vull dir que per l'èxit també de la nostra institució, no cal que ens enganyem, també necessitem de la vostra participació. Si no, la cosa no funciona de cap manera. I aquí us poso aquí baix una cosa que penso que encaixa perfectament amb les jornades de Gastropirineus, doncs que un dels objectius de tot aquest muntatge, diríem, doncs és promoure el desenvolupament humà i sostenible de l'àmbit local i regional. I els altres. És per això que hem de treballar. No vinc pas aquí a fer un míting, però aquest seria el camí que tindríem que intentar seguir. No vol dir res més que col·laborem, que ningú ha de perdre les seves peculiaritats. Aquí he baixat una imatge que em va fer molta gràcia d'un col·lectiu Cuina Volcànica. M'he permès la llibertat d'agafar-la per posar-vos aquí unes quantes coses que potser algunes paraules us poden interessar. Salut, és veritat. Avui en dia, en tot el component alimentació, si no hi ha la vessant salut, doncs ja va coixa, perquè el consumidor només està molt motivat per això, no?
Producte, coneixement de producte. No ho veig bé des d'aquí, però... Noves tecnologies. Seguretat alimentària, un dels greus problemes importantíssim que hem d'estar batllant tot el dia. Millora de processos. Aquest quasi que el resumeix tot. Qualitat del producte. Normatives. Aquí hi afegiria documentació. Precisament ara en el campus també estem intentant obrir un espai de documentació per posar-lo a l'abast de tots vosaltres. Formació. Bé, doncs són unes quantes paraules d'àmbits, i en trobaríem molts més. El Toni us en pot parlar de molts més. Aspectes culturals, antropològics, estudi de mercats, tot aquest tipus de coses, doncs per nosaltres és pràctica habitual. No és que ho fem tot, no? Però cadascú, doncs jo estic centrat en temes de qualitat i temes de salut, l'altre no ho domino massa. Però sí que unes institucions tan enormes que tenen un potencial de recerca, unes inversions tremendes, doncs tot això, si no està al servei d'alguna cosa, no té cap mena de sentit, i és una mica el que vull, ja acabo de seguir, que sí que m'estic allargant molt. Bé, fa 3 anys, 3 d'aquestes institucions, la Fundació Alícia, la Universitat de Barcelona i la Universitat Politècnica, conjuntament amb l'Escola d'Hostaleria al CET, que no sé si el coneixeu alguns, l'Escola d'Hostaleria i Turisme, que és una escola adscrita a la Universitat de Barcelona, donant resposta a aquesta irrupció que us he parlat, en una cosa imparable, doncs van generar una nova titulació universitària, de manera que ara tenim a Catalunya i n'hi ha una que està intentant començar a funcionar a València, una titulació de ciències culinàries i gastronòmiques. De manera que l'any que ve, igual que surten llicenciats en farmàcia i surten llicenciats en medicina, surten uns titulats en ciències culinàries i gastronòmiques. Hem sigut pioners d'això, és d'aquesta irrupció que us deia. Ens hem repartit molt bé la feina, paraula clau del que estic dient aquí, uns tracten gastronomia i turisme, els altres nutrició, tecnologia dels aliments, els altres agroalimentació, i el Toni, recerca i transferència de coneixement. Perdó, ara això va massa ràpid. Només no vinc pas a fer propaganda d'aquest curs, que no vinc a fer-la, però sí que veieu quins àmbits es toquen perquè ens poden orientar. Cultura, comunicació i societat, cuina i gastronomia, ciència i tecnologia i gestió empresarial. Aquests són els grans àmbits que toquen aquests estudis. És veritat que com que el títol era Els campus de l'alimentació, doncs haig de fer obligada referència a que hi ha altres universitats o centres a Catalunya que també toquen moltes d'aquestes coses que estem dient aquí. La Universitat Autònoma, la Universitat de Lleida, la Universitat de Vic i la Universitat Rovira i Virgili. Acabo, ara ja, només he acabat pràcticament el que us volia dir, però sí que us volia presentar una miqueta amb aquesta voluntat un comentari que deriva d'Acció. Acció és l'estratègia de recerca i innovació per a l'especialització intel·ligent a Catalunya, RIS3CAT, ja veureu que és una paraula que surt molt ara, RIS3CAT. RIS3CAT ho gestiona Acció, que és una agència del Departament d'Empresa per a la competitivitat. Doncs Acció gestiona tots els fons europeus que vinguin per fer innovació.
Però a Europa aquests fons no arriben si abans no ens hem posat tots d'acord. Per tant, les institucions, les empreses que estiguem disposades a tirar per aquí, doncs ens haurem de posar d'acord, haurem de parlar i veure quins projectes podem desenvolupar tots plegats. Algun potser es podria derivar d'aquí. Doncs bé, ja hi ha en marxa una comunitat que és uns quants que ja s'han posat d'acord per tirar endavant un RIS3 de gastronomia. És a dir, que a Catalunya ja tenim en marxa això, no? No em vull entretenir massa perquè si no ja veig que anirem molt malament de temps. Veieu aquí els que estan tirant endavant aquest RIS3CAT, Alícia, l'IRTA, la Universitat de Barcelona, el CET, la Universitat, la UOC i un laboratori de la Universitat de Barcelona que és del Patrimoni i Turisme Cultural. Quasi vol fer la competència amb aquest pòster que us han enganxat aquí, però n'hi ha més, n'hi hauria més. Això són totes les empreses que estan ja implicades o han dit que es volen sumar a aquest projecte. I moltes gràcies perquè...